Senyories, ja saben que han sigut moltes ocasions en què hem parlat en aquestes corts sobre la situació d'injustícia que patim valencians i valencianes en quant al finançament autonòmic es tracta. Han sigut moltes vegades que hem posat sobre la taula els arguments de cadascú, per tant, no vaig estendre massa en les xifres que corroboren aquesta gran injustícia. No cal que m'estenga sobre els entre 2.000 i 5.000 milions de dèficit de finançament que patim segons les balances fiscals, o sobre els 1.800 milions que ens falten per a finançar els serveis bàsics. No cal que m'estenga sobre el deute històric que arrossega l'Estat amb nosaltres i que s'eleva a 13.500 milions. No vull parlar d'aquestes grans xifres perquè tant les hem repetit i que ens fan perdre la perspectiva. Perquè entre les grans xifres i la confusió apareix sempre el Partit Popular desitjant utilitzar el tema per amagar la seva nefasta gestió. Des de Compromís tenim clar que el projecte del Partit Popular en les últimes dècades és una moneda amb dues cares. Per una cara, els saquets al que han sotmès les institucions per les que han passat, i per l'altra, el sucursalisme cap a Madrid. Són dos cares inseparables, dos puntals d'un mateix sistema construït per el Partit Popular, una nefasta gestió que era consentida des de Madrid perquè ja els venia bé comptar amb un govern tan submís i tan sucursalista. Per això alguns creuen que reclamant un millor finançament estem eximint del Partit Popular de tota responsabilitat per la seva nefasta gestió. Tot el contrari, reclamant un millor finançament és assenyalar al Partit Popular per la seva incompetència, pel seu sucursalisme i per l'espoli que des de la Generalitat han perpetrat. Per al Partit Popular, parlar de finançament autonòmic és parlar de xifres i excuses. Per a Compromís, en canvi, parlar de finançament autonòmic és parlar de persones i d'un país diferent. Per a Compromís, parlar de finançament, d'un finançament més just, és parlar de pares i mares que necessiten escoletes de 0 a 3 anys. És parlar de xiquets i xiquetes que tenen un dret a la igualtat d'oportunitats des del primer dia de la seva vida. Per a Compromís, parlar d'un finançament més just és parlar dels homes i dones majors que han d'esperar mesos per a ser atesos en el nostre sistema de salut o que es troben sense cap centre de salut a prop i que pateixen per si es passa alguna cosa i no arriba l'ambulància. Per a Compromís, parlar d'un finançament més just és parlar de reviscolar el sistema valencià d'innovació per a que les nostres xicotetes i mitjanes empreses puguen ser referents i reconegudes en el món, ser més productives i pagar millors salaris. Per a Compromís, parlar d'un finançament més just és parlar d'eixos joves que han hagut de marxar a altres terres, a altres llocs del món, per a treballar del que siga i que mereixin tindre un país on pagui la pena tornar. Com es deia, per a Compromís, parlar d'un finançament just és parlar de persones i de construir entre tots i totes un país diferent. Un país diferent que comença a sumar al seu voltant a una majoria social farta de la recepta d'incompetència, de corrupció i precarietat del Partit Popular. Eixa majoria social que ja es vislumbra a les enquestes i, com es vaig dir en el debat de política general, encarem una nova legislatura en la que ningú partit serà protagonista. Serà la legislatura de la gent, farta de callar, farta de patir. I eixa gent, eixa majoria social que ja existeix, mereix tindre en les seues mans els instruments per a construir un país millor. Negar els instruments per a dur endavant la voluntat democràtica de la gent és, directament, negar-li a eixa gent el dret a construir el seu futur. És atacar a la lògica més bàsica de la democràcia. Eixos instruments per a construir un país millor són el que a dia d'avui estan atrapats entre el maltracte de Madrid i el sucursalisme de la Generalitat. Quan parla de maltractament de Madrid, em referisc al missatge que ens envien any rere any de forma sistemàtica per part del govern central, en cada pressupost, en cada negativa a revisar el sistema de finançament. El que ens estan dient, a misses negatives, és que consideren els valencians i valencianes ciutadans de segona. I davant d'això, què fa el senyor Fabra? Què fa el president de la Generalitat? Ja li ho vaig dir en el debat de política general, en l'anterior sessió de control. Actuar com un veritable topo polític que s'amaga el 90% de les vegades baix terra i només és per a defensar-se quan li toquen la cadireta. Avui el president de la Generalitat, també diputat en aquestes corts, absent, té l'ocasió d'eixir a la superfície per exigir allò que és just. El senyor Fabra té l'oportunitat d'assumir
Tal i com demanem en aquesta proposició, iniciar el procediment judicial per exigir un finançament just, per exigir el reconeixement del deute històric, per aconseguir una dotació provisional que garantisca el nostre benestar, els serveis bàsics, i per treballar en un nou sistema de finançament que hauria d'estar ja en marxa i que hauria d'haver entrat en vigor. El senyor Fabra i vostès, tots i totes les diputades del Partit Popular, tenen avui l'oportunitat de posar-se al costat de la gent d'esta terra, dels seus somnis i, sobretot, de les seues necessitats. Està clar que poden optar a continuar com sempre amb la seva submissió a Rajoy, amb les llàgrimes de cocodril, amb el victimisme imposat, arrossegant-se políticament en busca d'una reunió amb Montoro que mai arriba. Poden continuar proposant consensos que després traeixen a Madrid, però també poden votar a favor d'esta proposta. Poden dir prou. Des de Compromís es proposen canviar aquestes llàgrimes, aquesta submissió, aquest victimisme per una acció valenta, per una decisió de justícia. Es proposem dir prou al maltractament. Es proposem plantar-nos davant els que tracten els valencians i valencianes com a ciutadans de segona. I això passa a dia d'avui per portar a Rajoy i al govern central als tribunals per incomplir la LOFCA. Ni més ni menys. I si ens creiem les paraules del senyor Fabra o del Partit Popular Valencià, ningú s'explica com és que encara no han portat el senyor Rajoy als tribunals. Jo tinc una possible explicació, i és que sembla, i és que sense un finançament just, qualsevol projecte de canvi per a aquest país i transformació serà molt complicat. Això Rajoy ja ho sap, això ho saben tots vostès, i potser per això s'han negat fins ara a iniciar la via judicial, perquè des del poder volen fer oposició a aquesta majoria social que ja els ha abandonat. Volen negar a aquesta gent la possibilitat de decidir en les urnes en 2015 el seu futur. Ens semblaria escandalós, i per això espero que avui vostès en lleven aquesta hipòtesi del cap, i els diré com, que és votant a favor d'aquesta proposta de resolució que presentem. Si voten en contra, hauré de pensar que estan usant aquests mesos que els queden per poder negar-li la veu i futur a un futur millor a 5 milions de valencians i valencianes. Per favor, no els facin pagar el preu de la seva incompetència. Senyories, fa una setmana es van complir 57 anys de la coneguda com a Riuà de València, que va tindre un gran cost econòmic i humà per a aquesta ciutat. Una desgràcia que va posar de relleu l'abandonament d'esta terra per un règim que va deixar clar que el poble només té el poble per a sobreviure. Davant l'abandonament del règim de Madrid, el mantenidor d'un acte faller, el senyor Martín Domínguez, que també era director de les províncies, va pronunciar una frase que avui molts recordem: quan callen els homes, parlen les pedres. Senyories del Partit Popular, vostès poden votar avui en contra d'esta proposició, intentant hipotecar encara més el futur d'esta terra. Vostès poden continuar fent oposició des de la Generalitat a una majoria social que vol fer les coses d'una manera diferent. Vostès poden continuar callant davant de Rajoy mentre es maltracta els valencians i valencianes. Però tinguin ben clar que quan callen els polítics, quan callen vostès, parlen els pobles. I este poble ja ha estat callat massa temps. Este poble s'ha cansat i té ganes de parlar i canviar les coses. No intenten evitar-ho, perquè no ho aconseguiran.